resoldre un exercici de funcions. L'exercici 1 del juny 2023 de sèrie 1 de selectivitat. Què ens diu aquest exercici? Ens dona una funció amb 4 coeficients A, B, C i D desconeguts que hem de trobar. Amb aquesta funció que ens donen. Ens diuen que sabem que la recta tangent d'aquesta funció en el punt d'inflexió 1, 0 és 3x menys 3. I per altra banda ens diuen que té un extrem relatiu en x igual a 0. Anem a veure què ens està donant aquesta informació realment. Si ens diu que té un punt d'inflexió, sabem que la seva segona derivada és igual a 0. Informació que ens diuen i alhora no ens diuen. Per altra banda, si sabem que té un extrem relatiu, el que ens està dient és que la primera derivada, quan en x igual a 0, també val 0. Recordem que un extrem relatiu és un màxim o un mínim. En aquests dos punts, la derivada, recordem que es tracta, ens està donant el pendent de la funció. El pendent en un màxim o un mínim sempre és 0. I el punt d'inflexió és el punt on s'ajunta una funció còncava amb una convexa. Aquí es trobaria precisament el punt d'inflexió. I també ens està dient que la segona derivada és igual a 0. Aquí ja tenim dues informacions. Una altra informació és que la recta tangent val menys 3x més 3. Quina informació podem treure de la recta tangent? Recordem, una recta tangent, una recta qualsevol de fet, podem escriure d'aquesta manera. El valor que acompanya la x és el pendent. I el pendent, acabem de dir, que es troba amb la derivada de la funció. Així doncs ens està dient aquesta informació que la derivada en el punt 1, 0, val menys 3. Per tant, informació que tenim. F', la derivada d'aquesta funció en x igual a 1, perquè ens diuen que la recta tangent es troba en aquest punt d'inflexió, és a dir, la derivada en x igual a 1 és igual a menys 3. Primera informació que ens donen. Segona informació, la segona derivada en x igual a 1 és igual a 0. Tercera informació, la primera derivada en x igual a 0 és 0. I per últim hi ha una informació que està mig amagada, que és precisament un punt de la pròpia funció. És un punt d'inflexió, sí, però és un punt. Per tant, el que ens està dient és que la funció ha de passar per aquest punt. És a dir, que quan la x valgui 1, la y haurà de valdre 0. Amb aquestes 4 informacions podrem trobar els 4 coeficients desconeguts. Som-hi. Anem a fer la derivada d'aquesta funció. Tindrem un 3 cap davant, tindrem un 3a per x al quadrat més 2bx més c. Ens ha desaparegut la d. I ara anem a substituir. Sabem que la primera derivada quan la x val 1 val igual a menys 3. Per tant, si totes les x valen 1, tindrem aquí 3a més 2b més c i això val menys 3. Per altra banda, la primera derivada quan la x val 0, 0. Per tant, 0 més 0 més c val 0. Quina informació en traiem d'aquí? Que la c val 0. Per tant, la c val 0. D'aquí traiem una equació, una primera equació. 3a més 2b és igual a menys 3. Primera equació que tenim. Més informacions que no utilitzes encara. Segona derivada. Quan x val 1 és 0. Doncs anem a fer la segona derivada d'aquesta funció. Segona derivada, recordem que és la derivada de la derivada. És a dir, ja tenim la derivada, anem a fer la derivada de la derivada. Passa aquest 2 a davant, per tant tindrem un 6ax més un 2b. I ara anem a substituir la informació que ens donen. La segona derivada quan la x val 1 és 6a més 2b val 0. Segona equació, que no podem resoldre immediatament. Però tenim dues equacions amb dues incògnites en aquestes dues equacions, AB, AB, per fer un sistema ràpid i obtenim el resultat.
Com que es tracta de dues funcions, ho escriurem aquí per veure-les bé. 3a més 2b és igual a menys 3 i per altra banda 6a més 2b igual a 0. Faré reducció, perquè així la resto i ja tenim. Podem fer el sistema que vulguem. Igualació, reducció, substitució, el que ens sigui més fàcil. 3a menys 6a menys 3a. 2b menys 2b, fora. Menys 3 menys 0 menys 3. Així doncs ens queda que l'A val 1. Ja tenim que val l'A. Si substituïm l'A en una de les dues equacions, és igual en quina? Podem substituir-la aquí. Tindrem 3 més 2b és igual a menys 3. Aquest 3 passa a l'altre costat restant, per tant ens queda menys 6 entre 2. Per tant, tindrem b és igual a menys 6 entre 2, que això és igual a menys 3. Ja tenim també el coeficient b. I ara per últim ens falta trobar la b. Vale, tenim encara una informació que no hem utilitzat, la x i la y. Per tant, directament podem venir a aquesta funció i aquí resolem. Si la y, és a dir, fx val 0, aquí tenim que és igual a l'A ja el tenim. Dit que l'A val 1, per tant, 1 per x a la 3, que és 1 a la 3, per tant, per 1 a la 3, que és 1, més la b, que val menys 3, per 1, al quadrat, que és 1, més la c, que val 0, més la b. Per tant, tenim 1 menys 3, són menys 2, passa a l'altre costat com a 2 positiu i ens queda que la b val 2. Per tant, aquesta funció la podríem reescriure realment com f de x és igual a una x, per tant, és a la 3, perdó, més la b, que és menys 3, per tant, menys 3x al quadrat, la c hem dit que valia 0, per tant, no fa falta escriure aquest terme, més la b, que val 2, per tant, més 2. I aquí tenim la funció amb els coeficients desconeguts que ens demanaven trobar.